Ei, què passa, troneres? Ja heu vist que es pot veure amb un Tesla els vídeos de troneres. I ara us deixo aquí amb el problema que tenia el Marcelí, Hotel Whisky November, que ha pogut solucionar el problema d'RF. I aquí teniu un petit resum. Bé, anem a intentar reduir la radiofreqüència que entra a l'estació de ràdio, i per fer això el primer que hem fet ha sigut aquest mesurador d'RF en malla, que bueno, hi ha molts vídeos per allà, i senzillament és agafar un metre de cable el més prim que tinguem. Jo l'he agafat de 0,14 de les maquetes de trens, i un LED de color vermell, perquè és el que té la tensió 1,4 volts més baixa que tots els LEDs que tenim. Val? Per tant, el que es fa és agafar aquest metre de cable, s'enrotlla a tope, i les dues puntes es solda una a cada banda del LED, i així tenim un mesurador de RF de retorn per la malla per la nostra estació de ràdio. Aquí veiem ja el detector posat en el cable de l'antena d'Akefa, i aquí veiem l'emissora que està sobre un Santiago 5 aproximadament, vale? Sobre aquesta freqüència, una qualsevol que he trobat. I ara això ho passarem a FM, i així es veurem realment que quan emetem doncs s'encén el LED aquest d'aquí, donat el retorn de radiofreqüència. Ara emetré, i el tenim per aquí, i s'encén perfectament. Estem amb 100 watts de potència, i a més hem sentit que s'ha desconnectat la tira de connexions de l'ordinador que tinc al costat. El típic connexionat i desconnexionat de USBs, doncs s'ha sentit perfectament el pipim. Ho podem tornar-ho a sentir probablement, a veure. L'heu sentit? No sé si se sent gaire en el vídeo. Pip, pipim. Val, perfecte. Llavors, bàsicament és això. Val? Llavors, si això ho baixo de potència, la baixo doncs sobre uns 50 watts en lloc de 100 watts, doncs a veure si tenim retorn amb 50 watts, i seguim tenint retorn. I si baixem en canvi el mínim de potència, doncs a veure què ens dona. Ara estic al mínim de potència de l'emissora, i també llueix perfectament. Val? Això no recordo aquesta emissora quan deu tenir, però això deuen ser 10 watts, por ahí. Vale? Molt bé, doncs ja ens en anem directament al 100% i treballem amb això. Vale? Aquí tenim el rack de connexions, d'antenes, i vaig obrir-lo i a canviar i ficar-hi el filtre en lloc del pont que tinc posat ara. De les antenes que tenim ara anem a treballar amb la l'antena E, que és la d'Akefa, vertical, que és la que vaig a treballar. Bueno, anem a provar-ho. Aquest és el filtre que hi anem a posar, i l'he posat dins d'una caixa de muntatge elèctrica amb un connector PL per una banda i per l'altra, i així d'aquesta manera pràcticament la idea és agafar-lo i posar-lo substituint el pont aquest, el troncal. Molt bé, aquí he obert el filtre i es veu doncs la ferrita amb els 16 voltes que li he pogut donar. Han de ser, tot arreu diu sobre unes 14, però que si n'hi poses més no passa res, i l'amic Ramon també em deia el mateix, per tant m'han entrat 16 i 16 són. I llavors doncs soldat el viu en el viu, i la malla doncs a la malla del connector, i a dalt el mateix per l'altra banda, senzillament. En aquest cas no hi ha inversió, com podeu veure, perquè em anava més bé que sortís amunt i avall però per la mateixa punta. Pensem que un xoc també es pot invertir allà en el centre, per dir-ho així, i per tant que ja surti directament el cable un cap amunt i l'altre cap a baix. En el meu cas m'ha anat més bé fer-ho així. Per fer la prova ja hem insertat entre el cable que va cap a dins l'estació i el cable 213 que ve des de l'antena, doncs el filtre aquest xoc realment. I ara anem a veure com es comporta dins l'estació de ràdio. En quant als dBs de recepció, no hi ha hagut modificació. Amb una versió anterior de vídeo sí que semblava que havia canviat uns 3 dBs, havia baixat, però no.
no ha baixat el soroll, i en canvi quan ara pulso el PTT, doncs no s'encén ja el LED, val? I tampoc es desconnecten els USBs de l'ordinador gran que tinc al costat. Val?